Ser radar és estar al costat de la gent. Per a mi radars és humanitat. Radars és per ajudar-te a tu. Per mi radars és solidaritat. Per mi radars és col·laboració. Per mi radars és ajuda. Radars és un projecte per a la gent gran. El radar és un bon exemple per a la ciutadania. Per mi radar és una ajuda molt important per als meus veïns i clients. Radars és tenir cura de la nostra gent gran. Radars és un projecte de futur. This is the first day of my life. That's where I was born, right in the doorway. Without the rain, all the evidence change, they're spreading blankets on the beach. Yours is the first face that I saw. That's where I was blind before I met you. I know I am, I don't know where I've been, but I know where I wanna go. So I thought I'd let you know. These things take forever, and I especially am slow. But I realized that I need you, and I wondered if you would come home. Josep Paclot, Andrade, en tinc 76, em va agradar molt. Em vaig trobar com una miqueta emparada de que hi hagués un programa de cara a la gent gran, on als barris, on si en un cas d'apur o en un cas de necessitat puguis trucar en un lloc i puguis dir necessito ajuda. Cada setmana, dues setmanes, ens truquen per saber com estem, si estem bé i si necessitem alguna cosa. Però jo m'ho estava mirant els telèfons i aquests telèfons ja et posen en cas d'ajuda, en cas de necessitat, truca aquí. En cas d'una altra cosa, truca aquí. Jo sóc la Montse. Jo la Maria Àngel. I som radars veïnals. I per si necessiten per alguna cosa, si estarem pendents de la gent gran... I... Aquí estarem per ajudar a tothom que els hi faci falta. Exacte. Que no... puguin la gent estar al seu pis el màxim possible, que sí. És el que tots volem, estar a casa nostra. Sí, des de luego. Míriam, Ascensió. Josep Maria. Manel. Esther. Loren. Núria. Joan. Beatriz. I Àngels. Mercè Papiol. Mercè Esther. Em dic Mireia Romero, sóc la dinamitzadora de l'Eix Comercial Maragall. Nosaltres som l'Associació de Veïns del Maragall del Guinardó. Sóc Maria, represento l'Institut Català de la Salut. Sóc Alfred Porcar, president de la PIU del Mas del Guinardó. Som la Issa i la Isabel, som de l'Associació Gresol del Guinardó. Sóc la Glòria Paradell, que formo part de l'Associació Nou Horitzó del barri del Guinardó de Barcelona. Sóc Susana, de l'ACEM Guinardó, de l'àrea comercial Entorn Mercat del Guinardó. Hem volgut participar en el projecte Radars perquè considerem que les persones són el més important que n'hi ha a un barri i sobretot les persones més vulnerables, en aquest cas, la gent gran. Per nosaltres Radars és ajudar la gent gran. Nosaltres formem part de Radars perquè és una continuïtat de tot el que fem a la nostra associació. Realment fem de radar tots els casos que podem trobar. Ara tenim un canal molt ben muntat i estructurat per que els hi facin el seguiment. Tota la nostra entitat està totalment abocada al projecte Radars pel benefici que fa al barri i a la gent en general. Participo al projecte Radars, treballant amb la gent del barri i fent el possible perquè estiguin una mica més acompanyats i amb suport, sobretot la gent que no té xarxa social. La nostra fita és poder ajudar la gent gran que tenim aquí en el barri, que n'hi ha molta gent, per cert, i que d'aquesta manera doncs, no se senten tan aïllats i és una manera d'ajudar-los.
i ho fem bàsicament per solidaritat amb totes aquestes persones. Participem en el projecte Radars perquè considerem que el comerç de barri pot ajudar a detectar casos amb problemes a la gent gran del barri. Que els comerços també estan... Sí, jo també surto, vaig al bar cada dia i també veig gent que si un dia no la veig doncs també pots dir què li ha passat amb aquell, què li ha passat amb l'altre. Vull dir... Nosaltres som Radars. Nosaltres som Radars. Jo soy Radars. Nosaltres som Radars. Jo soc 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 Radars. Jo soy Radars. Jo soc Radar. Jo soy Radars. Jo soc Radars. Jo soc Radars. Em dic Agustí, sóc el president de la coordinadora d'entitats del Guinardó. El meu nom és Mercè Vidal, vinc en representació dels voluntaris del Guinardó. Sóc la Cecília, la tècnica de barri del Guinardó. Sóc l'Empar, la directora del Centre de Serveis Socials del Guinardó. Em dic Mireia, sóc treballadora social d'aquí del Guinardó. Sóc la Patrícia, del Centre Cívic Guinardó. Sóc Teresa, de Creu Roja. Sóc la Lisa i sóc tècnica del projecte Radars a nivell de ciutat. Sobre Radars, el que penso és que és una idea que ha creat verdaderament unió entre les entitats i les persones del barri per crear un concepte diferent d'ajudar la gent. La nostra aportació al projecte Radars és fer costat a les assistentes socials i a tot el projecte. És el nostre desig que això tiri endavant, que creiem que serà un gran bé per lo que és tot el Guinardó. A mi el projecte Radars és una mostra més de que és possible fer treball comunitari amb la participació de tots i totes plegades. És una mostra més del gran potencial i la gran capacitat de treball que té el Guinardó. Per mi Radar ens dona una oportunitat excel·lent als serveis socials de Barcelona de treballar a l'àmbit comunitari. El que destacaria de Radar seria la implicació, la complicitat i el treball comunitari. Nosaltres estem al projecte Radars perquè creiem important participar dels projectes que fan comunitat i, per tant, milloren la vida de les persones. Estic al projecte Radars d'aquí a Horta Guinardó. Fem porta a porta per ajudar les persones grans. I sobretot conscienciar els veïns. Això sí, també és veritat. Trobar els veïns, radars veïnals. Sí, això és el més maco, que també trobem moltes vegades a persones de l'escala que ens ajuden molt i poden ajudar molt més que nosaltres. Soc la referent del projecte als barris del Guinardó i del Baix Guinardó i treballar en aquests barris ha suposat conèixer un barri molt actiu, molt implicat i molt humà pel benestar de la nostra gent gran. Biblioteca Guinardó, Mercè Rodoreda, i des de la biblioteca participem en el programa Radars perquè creiem en l'acció comunitària, en la cooperació entre les entitats del barri i sobretot perquè volem donar suport a la gent gran. Soc la Maria, de l'Associació de Veïns i Veïnes del Baix Guinardó. Jo soc Remei, un membre de l'Associació Amics de la Rebèbia d'aquí del Baix Guinardó. Soc Dolors, també soc membre de l'associació. Mi nombre es Marisol Riquelme, soy coordinadora entre el casal del Baix Guinardó i Radars. Som el Roger i la Yolanda, del Servei de Convivència. Soc l'Anna i soc tècnica del projecte Radars de Serveis Socials del Baix Guinardó. Hola, jo sóc la Susana, també sóc tècnica de serveis socials i represento també a Radars aquí en el Baix Guinardó. Nosaltres col·laborem amb el projecte Radars amb l'objectiu de que la gent gran del barri pugui viure tranquil·lament a casa seva sense sentir-se sola
i sabem que el barri té cura d'ells i es preocupa. Vam col·laborar amb aquest projecte de radars perquè ens va semblar interessant i per ajudar sobretot als nostres veïns i als nostres avis. He sigut voluntària amb aquest projecte i he experimentat tota l'acollida del projecte RADA en si. I espero que tingui una bona acollida i una divulgació. Per a mi personalment, RADAR és un projecte extraordinari, amb molt futur, i al qual hem de dedicar tots els nostres esforços i tota la nostra voluntat perquè arribi a Puerto Seguro. Per mi el projecte RADAS representa una oportunitat de poder treballar en col·laboració amb la ciutadania, els comerços i les entitats i serveis de la zona. Per mi el projecte RADAS és un projecte en el que es vetlla per les persones grans del barri i això és una prioritat pels serveis socials. Estem a RADAS perquè RADAS és xarxa i xarxa és convivència. No, ells estan pendents. Ells estan pendents i dir-los, mira, aquesta senyora o aquest senyor ens sembla que no està bé. A veure vosaltres què us sembla. Jo sóc RADAR! Increïble! Molt bé! Step sideways into you. Being crumbles like an old brick wall, falling as we push on through. And I know you won't let me die. ¿Estás grabando ahora? No, avance. Abans estava treballant. Esto fijo que sale, Anna. Ara se va oblidar. Torno a començar. Haig de dir hola o no? Som al Roger directament. I on tenim que mirar? Aquí? En el punto es... Sí. A ella sí. A ella sí. Bueno, igual esperamos que pase el ámpar o que se quede aquí, da igual. Puedes quedarte aquí, pero... Yo me rescate. A ver, ahora. Com va això? Que graves. Ei, exacte. Però és un punto, eh? Ja estàs? Si és que sortirà això, eh, al vídeo. I després me n'arrepentiré d'això i després ho sabré dir bé, però mentre és la càmera aquesta... Mira, que el dia 5 d'octubre et veuràs allà al vídeo. Aquesta frase m'ha agradat, eh? Mai em trobareu tan jove com avui. És històric. És històric. Jo ho he de repetir, és que m'he de fer. És que no és fàcil, eh?